Catalunya, el 20 de setembre de 2017, s'aixecava el dia, un dia de repressió desenfrenada per part de l'estat espanyol. Seria l'inici d'una gran lluita. Tot estava preparat per a l'anhelat 1 d'octubre. Estàvem cofois, forts, units i només teníem un objectiu ben clar. Van començar els registres ben d'hora a les nostres institucions. Ningú en sabia res, però res ens aturaria. La gent començava a sortir als carrers, a protegir el que era nostre, a lluitar per la democràcia i per al nostre futur. Cada cop sortia més gent al carrer, però la repressió continuava. Van haver-hi detinguts i registres a diferents seus. Es va iniciar una gran manifestació a les portes de la Conselleria d'Economia. Allà s'iniciava un gran clam per la consecució de la República. No ens frenarien. Vam exhibir gran capacitat de resistència i denunciàvem la injustícia, una anomalia democràtica flagrant, detencions, ocupació policial i armada i tota la repressió que ens quedava viure. I ara toca unitat, organització i lluita.